Bona tarda a tothom de nou. Finalment hem pogut resoldre els problemes tècnics. Us demanem disculpes per aquesta espera. Gràcies. Ara vaig veient els vostres comentaris en què ens confirmeu que sí, que finalment en rebeu. Bé, de nou us donem la benvinguda a tots els que us havíeu connectat abans i els que heu tingut la paciència per aquests 13 minuts. Com sabeu, això és una sessió informativa que hem organitzat des de l'Institut Ramon Llull per amb motiu de la convocatòria de selecció de professorat que hi ha en marxa des de fa uns dies, des de principi d'aquest mes i que continuarà oberta fins a dimarts vinent, dia 16. Jo sóc en Cesc Puigbaldoira, treballo a l'àrea de Llengua i Universitats de l'Institut. I aquesta tarda m'acompanyaran en Josep Anton Fernández, que és director d'aquesta mateixa àrea, de l'Institut Ramon Llull. Donem pas a Josep Anton. Bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per haver-vos connectat. Moltes gràcies també a les persones que es connectaran a YouTube i ens veuran en la gravació d'aquesta sessió. I, com deia en Cesc, disculpes per aquests problemes tècnics que de vegades amb el directe passen. Moltes gràcies, Josep Anton. I ens acompanyarà també, a més, en Joan Mas, que havia estat lector a la Universitat de Liverpool durant quants anys, des de, si no m'equivoco, ja em corregirà, Joan, des de 2015 fins a aquest curs passat, 2022-2023. Benvingut. Moltes gràcies, Cesc, i moltes gràcies a l'Institut Ramon Llull per la confiança i per convidar-me en aquesta sessió que pugui compartir la meva experiència com a professor a Liverpool amb tots els candidats que vos presentava en guany. I res, que estaré encantat de contestar totes les preguntes que tingueu al final. Moltes gràcies, Joan. Llavors, l'objectiu d'aquesta sessió no és tant informar-vos només d'aquesta convocatòria que tenim en curs, no ens centrarem només en això, sinó que la intenció és donar-vos a conèixer quina és la tasca que fem des de l'Institut Ramon Llull, més en general, i en concret des de l'àrea de Llengua i Universitats per la promoció de la llengua a l'exterior. Començarà la intervenció en Josep Anton explicant-vos la part més formal de quin és el funcionament de tota la xarxa universitària d'estudis catalans a l'exterior, com funcionen els lectorats i després entrarem més en detall en la convocatòria de selecció en concret. Sí, i després de la segona part passarem el torn de paraula a en Joan, que com bé us ha dit us parlarà de la seva experiència perquè tingueu també aquesta cara bé del que és una experiència de lectorat. I finalment us donarem torn a preguntes. Les preguntes estan obertes al xat, ja ho heu vist, alguns de vosaltres ja hi esteu intervenint des del principi. Us animem a qualsevol dubte que tingueu que us vagi sorgint a mesura que en Josep Anton i en Joan vagin parlant, a deixar-les per escrit. Nosaltres les anirem recopilant, intentarem per optimitzar, intentarem resoldre-les al final, en la mesura del possible, oralment, però les preguntes més específiques potser us les anirem responent per escrit també. Sapigueu també que aquesta sessió que s'està retransmetent en directe quedarà enregistrada al canal de YouTube de l'Institut. Per tant, si coneixeu gent que no ha pogut ser-hi avui, però que creieu que també els pot interessar, us animem, sisplau, a facilitar-vos l'enllaç de l'Institut Ramon Llull, del canal de YouTube de l'Institut Ramon Llull. I bé, això, jo no m'allargaré gaire més. Passaré la paraula a en Josep Anton. Josep Anton, pot ser que si hi ha alguna pregunta que considerem que és pertinent no deixar per al final, sinó respondre entremig, doncs potser et tallaré en algun moment. I Joan, el mateix. Però la intenció, us recordo, seria que primer parlés en Josep Anton, després en Joan i al final de tot respondre a totes les preguntes perquè podria ser que a la primera meitat no us quedin molts dubtes que a la segona amb el que ens pugui dir en Joan es complementin. Res més, moltes gràcies. Endavant, Josep Anton, quan tu vulguis. Moltes gràcies. Vaig a compartir pantalla. Bé, el que faré jo avui és explicar-vos la convocatòria, però també la voldria emmarcar en la feina que fa l'Institut Ramon Llull, específicament des de l'àrea de Llengua i Universitats. I aquesta presentació l'hem titulat Ensenyar català al món, una experiència i una oportunitat, perquè de fet és totes dues coses. És una oportunitat de poder sortir a l'exterior, a l'estranger. És una oportunitat professional, però també és una experiència personal
professional per descomptat, però una experiència personal que, i aquí parlo, valgui la redundància, per experiència, que et transforma, és una experiència realment transformadora. En primer lloc, què és l'Institut Ramon Llull, qui som, què fem i com ho fem? D'entrada, som un organisme públic, pertanyem a l'administració pública i la nostra missió és la promoció internacional de la llengua i la cultura catalanes. Som un consorci que es va fundar l'any 2002, que en l'actualitat està integrat per la Generalitat de Catalunya, el govern de les Illes Balears, aquests dos són els fundadors, els membres fundadors del consorci, i posteriorment s'hi van afegir a l'Ajuntament de Barcelona i l'Ajuntament de Palma. Els nostres àmbits d'actuació són diversos. Treballem en l'àmbit de la llengua i les universitats, d'aquí un segon us explicaré en més detall, en l'àmbit de la literatura, mitjançant la promoció i l'impuls de les traduccions de literatura catalana a altres llengües i la participació en fires del llibre i festivals literaris, per exemple. I després tot l'àmbit de les arts, des de les arts escèniques i visuals fins a l'arquitectura, el disseny, el cinema, el circ, la música, etc. I també tenim un programa transversal de residències d'artistes, creadors i acadèmics. Són les residències Faber. Què fem des de l'àrea de llengua i universitats? Fonamentalment, el que fem és coordinar la xarxa d'estudis, una xarxa universitària d'estudis catalans a l'exterior i tots els programes que presten servei a aquesta xarxa. Per tant, el que fem és promoure la presència, l'estudi i l'aprenentatge de la llengua i la cultura catalanes en aquestes universitats a l'exterior. Impulsem activitats acadèmiques i culturals en aquestes universitats. Impulsem la formació del professorat en català com a llengua estrangera. Organitzem programes per a estudiants perquè completin la seva formació, aprenguin més llengua catalana, s'interessin més per la nostra cultura i converteixin el català en una via de millora de les seves opcions de cara al mercat laboral. També organitzem les proves de certificació dels nivells de llengua catalana a l'exterior. Donem suport a la catalanística a través de les associacions de catalanística, l'Anglo-Catalan Society, la North American Catalan Society, el Deutscher Catalanistin Verband, l'Associació Italiana d'Historia Catalani i l'Associació Francesa de Catalanistes. També subvencionem l'existència de 4 centres d'estudis catalans a les universitats de Londres, de París, la Sorbona, de Poznan, a Polònia i de Siena, a Itàlia. Organitzem un programa de beques doctorals i un programa de càtedres per a professors visitants en l'àmbit dels estudis catalans. Tot això, que com veiem és un volum d'activitat molt considerable, constitueix la xarxa universitària d'estudis catalans a l'exterior, que consta d'aproximadament 130 universitats a 30 països d'arreu del món. D'aquestes 130 universitats, 93 aquest any reben una subvenció de l'Institut Ramon Llull per sufragar els costos de la docència d'estudis catalans. I com veieu, el gruix de les universitats són a Europa, cosa que té sentit perquè Europa és el nostre continent, és l'àrea amb qui tenim més intercanvi, més relació històrica i econòmica, cultural, etc. Però també són presents a Nord-Amèrica i a Sud-Amèrica i de manera una mica menor a Àsia. Com us deia abans, la xarxa Llull també inclou 4 centres d'estudis catalans en 4 universitats prestigioses a 4 països europeus, però també un conjunt de càtedres de professors visitants a les universitats de Chicago, de Stanford, a la City University de Nova York, a l'Havana, a Leipzig, a Alemanya, a Nova York, a Jerusalem i a Berkeley, a Califòrnia. Com ho fem tot això? Fonamentalment ho fem per la via dels convenis de col·laboració entre l'Institut Ramon Llull i aquestes universitats. Aquests convenis tenen com a objectiu la consolidació i l'impuls dels estudis catalans i l'organització d'activitats acadèmiques i culturals i alguns altres aspectes.
Les condicions perquè nosaltres puguem establir un acord amb les universitats és que els estudis de llengua i cultura catalanes siguin reconeguts oficialment dintre els programes acadèmics de les universitats. És a dir, que no siguin simplement assignatures de mes a mes o assignatures simplement de lliure elecció, sinó que formin part oficial dels programes d'ensenyament. D'altra banda, nosaltres ens fem càrrec de la selecció del professorat, fem una preselecció i després les universitats trien a partir de dels candidats que els hi proposem. Això és important perquè nosaltres som administració pública i, per tant, hem de fer una convocatòria pública de selecció. El professorat ha de ser contractat per les universitats i, per tant, la relació laboral no és amb l'Institut Ramon Llull, és amb la universitat. La universitat ha de designar una persona que sigui el contacte i l'interlocutor perquè es faci responsable dels estudis en aquella universitat. I, finalment, com que estem parlant d'una subvenció, doncs aquesta subvenció s'ha de justificar. Tant la universitat com nosaltres fem unes aportacions. La nostra aportació és fonamentalment econòmica, és una subvenció, mentre que la universitat pot fer també una aportació econòmica als costos de la docència, però també pot fer altres aportacions, com ara doncs, accés gratuït als estudis de llengües, als estudis de doctorat, facilitats en allotjament, etc. Això depèn de cada universitat. Una part molt important de la nostra activitat i també de les tasques que du a terme el professorat que seleccionem és l'organització d'activitats acadèmiques i culturals. Perquè per nosaltres les universitats no són només un lloc on s'ensenya català i cultura catalana, sinó que són un pol molt important de difusió de la cultura catalana al món, per un públic molt sensible i d'alt nivell cultural. És un públic influent. Per tant, per l'Institut Ramon Llull, l'organització d'aquestes activitats forma part de la nostra missió de projecció de la cultura catalana al món. I com veieu en aquestes il·lustracions, que són postres d'activitats recents, es tracta d'activitats molt diverses, des d'un col·loqui amb una directora de cinema fins a una conversa amb una escriptora o un taller de traducció, etc. Com deia també al principi de l'exposició, disposem de programes per a estudiants, que van des d'estades de formació lingüística a l'estiu. En tenim 4 actualment, una és virtual i les altres 3 són a Girona i Andorra, a Palma i a València. Aquests són cursos d'estiu amb una programació cultural també. Oferim una formació complementària de cursets i seminaris destinats a aportar elements per la professionalització dels estudiants. N'hem fet de traducció literària, de subtitulació, de gestió cultural, d'indústria editorial. I també les universitats amb les quals tenim acords organitzen cursos de català pels estudiants d'intercanvi que han de venir a estudiar als països de llengua catalana. Pel que fa a la formació del professorat, cada any organitzem unes jornades internacionals per a professorat de català, a les quals s'aplega un centenar de professors i on s'intercanvien experiències, es fan tallers metodològics i d'aquesta manera contribuïm no només a la creació d'una xarxa entre el professorat, sinó a la seva formació permanent. L'any passat les jornades es van fer a València, enguany es faran a Castelló i cada any anem movent-nos en una universitat de la xarxa Vives. Pel que fa a la llengua, és molt important també el programa de certificació de llengua catalana. L'Institut Ramon Llull és l'organisme oficial que certifica els coneixements de català a l'exterior. No a Catalunya, sinó a l'exterior. En els últims 15 anys, perquè es fa una idea, perdó, en els últims 20 anys, perquè es fa una idea, hem expedit aproximadament 15.000 certificats de coneixements de català.
Ara ja entrant en la convocatòria, segurament us estareu preguntant quins requisits he de complir per ser professor de català a l'exterior, quines competències he de tenir, en què he de ser competent. Doncs bé, pel que fa als requisits, cada universitat elabora el perfil de la persona que necessita. I per tant, ens indicarà el nivell d'estudis, si aquesta persona ha d'estar involucrada en tasques de recerca o no, etc. Bàsicament, pel que fa als requisits, necessiteu un títol de llicenciatura, de grau, de postgrau, de màster o de doctorat. En tots els casos, la llicenciatura i el grau, o el grau, perdó, són requisits. En alguns casos, el màster també és un requisit. I, en general, el doctorat és un mèrit. Hi ha universitats que prefereixen tenir algú amb el títol de doctorat perquè volen algú que es dediqui a la recerca, però en moltes altres universitats només esperen algú que faci la docència de català. Si no teniu la llicenciatura o el grau en filologia catalana o equivalent, o llengua i literatura catalanes, per exemple, necessiteu el certificat de nivell superior de català. En els graus de traducció, amb un determinat nombre d'assignatures i d'hores de docència de llengua catalana, ja se us convalida aquest nivell C2. I, per últim, la titulació l'heu d'haver obtingut en un termini no superior a 15 anys. A molts de vosaltres us pot sorprendre això, però és que a la nostra convocatòria també s'hi presenta gent d'una certa edat i, per tant, el que et demanem és que no faci més de 15 anys de l'obtenció de l'últim títol. Cada universitat estableix el període de durada de la permanència en aquesta universitat. En general, el contracte és un curs acadèmic i, pel que fa a l'Institut Ramon Llull, aquest contracte es pot renovar fins a 3 anys més. Per tant, en una universitat s'hi podria estar, un podria estar fins a 4 anys i, aleshores, cada professor català pot tornar-se a presentar la convocatòria i ser seleccionat o seleccionada una vegada més. Per tant, el màxim, en general, seria una permanència de 8 anys en total. Ara bé, hi ha universitats on no és possible això, on la durada és més limitada, seria potser limitada a 2 anys. Això passa en algunes universitats franceses, passa en alguns Länder d'Alemanya, però la nostra regla és que un professor o professora pot estar en una universitat fins a un màxim de 4 anys i pot ser seleccionat o seleccionada una vegada més. Què heu de saber fer? Quines competències heu de tenir? Com deia, cada universitat especifica el perfil de persona que requereix, però en general el que necessitarem és això. D'una banda, heu de ser capaços d'impartir llengua catalana com a llengua estrangera i, per tant, necessiteu un cert coneixement de la metodologia i la didàctica de l'ensenyament del català com a llengua estrangera. Heu de ser capaços de programar cursos de llengua i o de cultura catalana. Heu de ser capaços d'avaluar els coneixements de llengua i heu de ser capaços de produir o analitzar recursos i materials didàctics. A banda de la docència de català, en general també s'espera que pugueu impartir cursos de cultura, literatura o traducció segons el que requereixi cada universitat. D'altra banda, seleccionem persones amb una visió àmplia de la cultura catalana. Si algú està molt enfocat només cap a la lingüística teòrica, o cap als estudis medievals i no vol sortir d'aquí, o també per la literatura contemporània i no vol sortir d'aquí, doncs potser serà més difícil que el seleccionem, perquè necessitem algú amb una visió més àmplia. Penseu que, en general, els estudiants de les universitats de l'exterior no saben res de la cultura catalana. Coneixeran Barcelona, coneixeran el Barça, coneixeran València i les Illes Balears, així molt en general, però no tindran coneixements a nivell acadèmic de la cultura catalana.
Per tant, és important poder donar aquesta visió àmplia. També necessitem candidats que siguin acadèmicament i intel·lectualment sòlids. Estem parlant d'algunes de les universitats més prestigioses de cada país. Per tant, necessitem que les persones que es presentin a la nostra convocatòria tinguin aquesta solidesa que es correspon amb la solidesa de les mateixes universitats. I d'altra banda, també necessitem persones capaces de dinamitzar la presència dels estudis catalans a un nivell tant cultural com social. I que, per tant, siguin també capaces d'organitzar activitats en aquestes universitats, ja siguin activitats de dinamització com activitats més de tipus acadèmic i cultural, posant per cas la conferència d'un especialista o bé la vinguda d'una escriptora per parlar de la seva obra amb l'alumnat. I per últim, dues característiques que, segons com són contradictòries, però que les persones que seleccionem normalment les tenen totes dues. D'una banda, la capacitat de treballar en equip amb altres professors de la xarxa, però també en equip dintre de la universitat, perquè hi ha universitats on hi ha diverses persones que es dediquen als estudis catalans. Però també necessitem persones amb iniciativa, perquè hi ha universitats on tu ets l'única persona que es dedica al català. I, per tant, necessites portar el pes de la docència i de la presència del català en aquella universitat tu sol. I, per tant, necessites tenir iniciativa. I una última cosa, que són els idiomes. Avui en dia l'anglès ja es dona molt per suposat, però, per exemple, les universitats alemanyes esperen que les persones que s'hi presenten en aquesta convocatòria tinguin coneixements d'alemany. I el mateix passa a França, el mateix passa a Itàlia. Per tant, si esteu en aquesta sessió simplement amb la idea d'informar-vos per convocatòries futures, aneu-vos preparant tant a l'aspecte de metodologia de l'ensenyament de la llengua com, sobretot, amb la qüestió dels idiomes. Per últim, dues últimes diapositives. Simplement per explicar-vos les titulacions del professorat en actiu en aquest moment. El professorat que està a les universitats ara mateix, un 45% tenen la llicenciatura o el grau en filologia catalana, un 37% en altres filologies, en traducció i interpretació, en lingüística o en humanitats, i la resta en altres titulacions. Per tant, com veieu, gairebé la meitat del nostre professorat té la titulació en filologia catalana o equivalent, i això significa que aquells de vosaltres que tingueu una altra titulació també hi podeu optar. I per últim, la procedència geogràfica del nostre professorat. Com veureu en aquest gràfic, s'aproxima molt al pes demogràfic de cada territori. Un 66% del professorat prové de Catalunya, un 18% del País Valencià, un 7% de les Illes Balears i la resta tenen altres nacionalitats, altres procedències. De fet, nosaltres no discriminem per la procedència del professorat. Tampoc fem un esforç explícit perquè hi hagi representació de tots els territoris. Aquesta proporció en la nostra selecció es produeix i es manté de manera pràcticament espontània. Quan parlem de cultura catalana, òbviament ens referim a la cultura de tot el territori i, per tant, en la selecció busquem, esperem que hi hagi candidats de tot el territori i a l'hora de seleccionar-los, les universitats trien la persona que consideren la millor, però sempre es produeix aquest dibuix en què tots els territoris queden ben representats. Última diapositiva amb la llista d'universitats. A la convocatòria que es va publicar surten també aquestes universitats. Veure que n'hi ha tres a Alemanya, una a l'estat espanyol,
una als Estats Units, una a França, a Hongria, a Irlanda, dues a Polònia, una a Portugal, una al Regne Unit, que és Cambridge, i de cara al curs 25, la Universitat de São Paulo, a Brasil. I amb això acabo la meva presentació. Us voldria animar a presentar-vos en aquesta convocatòria. Necessitem les vostres candidatures. És un procés de selecció exigent, però l'experiència s'ho val. És una experiència que realment no té preu. Aquesta possibilitat de sortir a l'exterior, estar en contacte amb un altre sistema universitari, amb la cultura d'un altre país, amb uns estudiants que acaben enamorats de la llengua i la cultura catalanes. Per tant, voldria animar-vos a presentar-vos-hi. I amb això acabo la meva intervenció. Moltes gràcies, Josep Anton, per tota aquesta explicació. Han anat sortint bastantes preguntes al chat mentre anaves parlant tu. Ara donarem pas en Joan, però sí que us voldríem, us anirem responent per chat algunes de les preguntes per no tallar el ritme de la presentació i pel que us dèiem abans, que segurament en Joan algunes de les coses quedaran resoltes quan ell les hagi explicades. Només voldríem avançar-vos que el C2, algú ens demanava si el C2 era un requisit, si el certificat de nivell superior C2 de català és un dels requisits per presentar-se a la convocatòria o per ser admès en qualsevol cas. Us animem en els enllaços que trobareu al nostre web a revisar-vos quins són exactament tots els requisits, que ja esmentava en Josep Anton fa una estona, també, però us animem a revisar-vos-els tots abans de presentar la vostra candidatura. I ara, mentre en Joan ens explica com va ser la seva experiència com a lector al llarg de tots aquests anys, intentarem resoldre-us les preguntes més senzilles i les altres les abordarem al final, si us sembla bé a vosaltres dos també, Josep Anton i Joan. Perfecte, doncs donem pas a en Joan. Molt bé, gràcies Cesc i gràcies Josep Anton una altra vegada per donar tota aquesta informació. Bé, jo la meva aportació avui intentarà complementar una mica tot això que ha explicat en Josep Anton amb alguns aspectes més pràctics en base a la meva experiència. Com ha dit abans en Cesc, la meva experiència ha estat a la Universitat de Liverpool, per tant parlaré de tots aquests anys que he estat allà i també una mica d'allò que se pot fer en un context més de Regne Unit i també com a membre de la xarxa Llull. Bé, com he dit en Cesc abans, també jo vaig començar l'any 2015 i vaig estar fins l'any 2023. Per tant, són molts anys. Jo tenia un contracte permanent en aquella universitat, la qual cosa és poc habitual en altres universitats de la xarxa Llull. Per tant, que tingueu això en compte, perquè allò més habitual és allò que ha explicat ja en Josep Anton. I en qualsevol cas, també vull dir-vos que si teniu preguntes, vos animo que les escriviu en el chat i després intentaré resoldre. Bé, com a primer missatge principal, també, a vosaltres, com a candidats en aquesta convocatòria, vull dir-vos que, en primer lloc, que vos centreu en analitzar bé els requisits i les característiques de cada una d'aquestes places que vos puguin interessar i que qualsevol dubte que tingueu que feu moltes preguntes, que val més abans de perdre una convocatòria o de seleccionar l'opció que pot ser no és correcta, que val més assegurar-vos que ho entengueu tot i que tot quedi clar. Bé, en general, com a experiència de 8 anys de lector de la xarxa Llull, he de dir que ha estat una experiència molt, molt positiva i única des d'un punt de vista tant personal com professional, també. I com ha dit en Josep Anton, també és una experiència transformadora, no? Perquè al final tenim l'oportunitat de viure en una... de submergir-nos en una cultura diferent, de conèixer persones diferents, de tenir una experiència laboral que al cap i a la fi és molt valuosa i pot obrir portes molt, molt interessants, no? De cara a una possible tornada o de fer una cosa diferent després d'un lectorat. Bé, per posar-vos en una mica de context, parlaré una mica de la meva experiència abans de començar a ser professor a Liverpool.
Jo ja havia estat en el Regne Unit, havia tingut l'oportunitat de fer un Erasmus a la Universitat de Sheffield i, per tant, allà ja vaig ser testimoni, ja vaig tenir opcions de participar i de veure quina era la feina del professorat de català allà. I com que em va agradar, vaig decidir que després d'acabar els meus estudis de llicenciatura de Filologia Catalana continuaria la meva formació en aquest àmbit de l'ensenyament de català com a llengua estrangera i vaig estudiar un màster. Les pràctiques d'aquest màster les vaig fer a la Universitat de Belgrad, per tant, va ser allà quan vaig exercir, diguem, per primera vegada com a professor de català com a llengua estrangera. I mentre cursava aquest màster vaig presentar-me a la primera convocatòria de Ramon Llull i no m'ho varen seleccionar. Però com que jo tenia clar que m'ho volia dedicar a això, vaig decidir anar-me'n cap al Regne Unit i allà vaig començar a fer feina a una acadèmia de llengües, concretament a Bristol, i una mica a partir d'aquesta experiència, no?, i de petites coses que vas acumulant, vaig aconseguir finalment una plaça. Per tant, també vos vull animar que si no heu sortit seleccionats en el primer intent, que ho seguiu fent, que pot ser la segona o fins i tot la tercera i sortireu. Per tant, si en teniu ganes, vos animo que continueu la vostra formació i que les petites experiències en sumen una de més grossa i que ho seguim intentant. També missatges pel que fa en aquest procés de selecció. Bé, com he dit abans, també que mireu ben bé els requisits i les característiques de cada plaça, que tingueu clar si realment encaixeu en aquestes places. Que prepareu una bona unitat didàctica, també, que inclogui tant qüestions de llengua com de cultura, i aquesta unitat didàctica penseu que després l'haureu de justificar. Per tant, ha de ser una unitat didàctica que sigui realista i que s'ajusti bé en el nivell que vos exigeixen, no? Òbviament, ha d'incloure tots aquests elements de justificació, metodologia, objectius, continguts, recursos, i com he dit, recursos que siguin realistes, no? Bé, en cas d'arribar en el procés de l'entrevista en l'Institut Ramon Llull, que vos la prepareu bé, no?, per qüestió de materials disponibles, de justificació de la vostra unitat didàctica, que tot això ho tingueu ben preparat, i en cas de passar a la darrera entrevista també, que prepareu bé aquesta entrevista amb la universitat, que estigueu una mica familiaritzats també amb el sistema educatiu del país en el qual optau a anar, que conegueu una mica l'estructura de com funciona aquest sistema educatiu, tal vegada fins i tot podeu mirar plans estratègics, no?, d'aquestes universitats per saber quines són les prioritats que tenen aquestes universitats, òbviament, com ha dit en Josep Anton, bons coneixements d'idioma, etc. I pensar realment què en voleu treure d'aquesta experiència, no?, a l'hora de triar el destí també. Vull dir, simplement voleu una experiència de viure fora, que està molt bé, o vos interessa més enfocar-vos cap a qüestions de recerca, estàveu interessats en combinar-ho amb altres classes de castellà o amb altres feines, vull dir, tot això són coses que s'ha de pensar bé. Bé, com he dit, ha estat una experiència boníssima, transformadora, etc. Però tot això no ve amb reptes i no ve sense reptes i dificultats, no? Per tant, s'ha de tenir clar també que si sortiu seleccionats ara o una futura convocatòria, que els començaments solen no ser fàcils, que hi ha molt de dubtes, que hi ha moments en què vos sentireu aïllats per culpa del desconeixement de molts aspectes, no? Tant d'aspectes socials, més personals, com d'aspectes que vos podeu trobar dins l'universitat mateixa, no? Per exemple, a nivell personal, hi ha tots els reptes de viure un nou lloc, amb un possible xoc cultural, sentiment de solitud, qüestions de problemes per trobar allotjament, dificultats de qüestions de burocràcia, com ara obtenir un visat o fer-se una assegurança, gestionar qüestions de factures, obrir comptes bancaris... Totes aquestes coses passen aviat, però passen. I a nivell professional també heu d'estar preparats. Possiblement la majoria tindreu una manca d'experiència, no?, en aquest àmbit, també una manca de coneixement del perfil dels estudiants,
A vegades també jo record una de les coses que vaig trobar més complicades començar va ser també amb els estudiants de català que ja tenien un nivell intermedi o un nivell avançat. No sabia ben bé a l'hora de preparar el curs realment què era allò que ja sabien i a partir de quan havia de començar. No? És molt més fàcil començar amb estudiants que comencen des d'un nivell inicial a l'hora de planejar els cursos. Per tant, tot això són reptes que haureu de tenir en compte. Familiaritzar-vos també amb els recursos didàctics i la creació de material, no? Per exemple, tindreu accés a materials que ha creat l'altra persona, la persona que ocupava aquest lloc abans. Teniu accés a una plataforma educativa virtual, està actualitzada aquesta plataforma educativa. Totes aquestes coses s'han de tenir en compte. I bé, com he dit abans, és una adaptació a un sistema educatiu nou, un sistema educatiu que té estructures que potser són molt diferents a les de les vostres universitats aquí on vareu estudiar, no? Estructures d'àrea, de departament, d'escoles, facultats, tot això. Bé, i també un sistema d'avaluació que pot ser molt diferent, no? Per exemple, en el Regne Unit hi ha un sistema d'avaluació que consisteix en una moderació interna, una persona del departament que modera cada un dels aspectes, dels components que formen part de l'avaluació, de les assignatures, i després, a part d'això, també tenim un sistema d'examinadors externs que venen i supervisen tota la feina que hem fet. Vull dir, clar, tot això jo m'ho xocava des del principi perquè són coses amb les quals no estava familiaritzat i a vegades te diuen, mira, ara has d'enviar això als externs i no saps ben bé els externs en què consisteix, ni què és, ni què no és, i tot això són coses a tenir en compte. A vegades vos poden demanar que faceu tasques, a part de la docència, que faceu tutoria a estudiants que no necessàriament són estudiants de català, tasques administratives de tot tipus, de les quals després em perdré una mica, organització d'activitats culturals, no? També és una de les coses que s'espera de tots els lectors de català, que organitzem activitats culturals i des d'un principi, quan tot és nou, resulta una cosa que no resulta fàcil, juntament amb tota la feina que ja tenim de per si. I al cap i a la fi que representareu els estudis catalans en una universitat, no? Potser hi haurà una altra persona, que també segurament hi haurà una altra persona com a responsable acadèmic, però que en moltes ocasions sereu vosaltres les úniques persones que heu de passar comptes de tot allò que passa en les assignatures de català. I això pot resultar una mica excessiu. Però bé, a partir del segon any ja tot comença a funcionar una mica millor, coneixes els companys de feina, coneixes els companys de la xarxa Llull, coneixes una mica millor els estudiants, no? El seu perfil, les dinàmiques de classe, ja pots començar a reutilitzar i a millorar material didàctic, etc. Els tipus de feina, com he dit, bé, principalment, òbviament, docència, no? Podeu fer des de cursos de llengua fins a cursos de llengua i cultura, cursos de literatura, d'història i de societat. També en moltes ocasions demanen que faceu cursos de castellà, també, que hi col·laboreu en certa manera. I a part d'això, també podeu combinar, o se vos pot demanar que combineu la docència amb altres tasques de departament o d'escola o de facultat. Per exemple, en el meu cas, a Liverpool, jo vaig haver de fer de coordinador de la participació estudiantil uns anys i uns altres anys de coordinador de l'ocupabilitat. Són oportunitats molt bones perquè aprens moltes coses i fas coses diferents, però també tenen els seus reptes. I els darrers anys vaig dirigir els programes de mobilitat internacional, el Year Abroad, que diuen allà en el Regne Unit, i això també te dona unes oportunitats molt bones, com per exemple participar a la formació o la creació de convenis amb altres universitats, fer viatges, assistir a conferències sobre aquests temes, però també té moltes dificultats, no? I heu d'estar preparats per això. Jo, per exemple, com a director d'aquests programes de mobilitat, vaig haver de passar situacions molt difícils i d'emergències en molts casos, perquè va coincidir que va ser quan hi va haver el Brexit en el Regne Unit i quan va arribar també la pandèmia, i per tant totes les qüestions de mobilitat se van haver de replantejar en certa manera.
Hem parlat abans un poc de la xarxa Llull. La xarxa Llull com a xarxa és una qüestió essencial i importantíssima per l'experiència, com a lector de català a l'estranger, ja sigui a nivell professional com personal. A nivell professional heu de saber que sempre tindreu el suport de l'Institut Ramon Llull, no? que els companys de l'àrea de llengua i universitats sempre estan a l'abast per resoldre dubtes o dificultats que pugueu tenir. Una de les coses que són molt útils i no vos ho podeu perdre és assistir a les jornades de formació, les diferents jornades de formació que organitzen des de l'àrea, com les jornades internacionals per professorat de català, que s'organitzen cada estiu, els workshops, que són com unes petites jornades, uns tallers que s'organitzen per països o per zones geogràfiques. Per exemple, també durant la pandèmia, l'Institut Ramon Llull va organitzar una sèrie de tallers, no?, sobre com recursos per fer ensenyament a distància, i tot això va ser molt, molt útil. Per tant, qualsevol cosa que organitzin, si sortiu seleccionat, crec que hi heu d'anar i heu de comptar amb aquesta ajuda. No? Després també existeixen o se creen de manera a vegades informal plataformes de contacte amb professorats, no? Grups de WhatsApps per països, grups de Telegram, petits grups dins dels països on podeu compartir inquietuds, resoldre dubtes, etc. I això també fa que no estigueu tan aïllats, sinó que formeu part d'un grup que realment està cohesionat i que vos pot ser molt útil per resoldre qüestions del dia a dia. També tenim plataformes per compartir material i activitats didàctiques, que també pot ser una cosa molt útil, sobretot en els principis, si teniu poca experiència. La xarxa també pot ser útil per organitzar activitats culturals i projectes interuniversitaris en conjunt, no? Com per exemple viatges o intercanvis lingüístics. I a nivell personal també la xarxa, bé, al final tractes diàriament o setmanalment amb companys que comparteixen la mateixa experiència que tu, que també estan en un lloc una mica aïllats físicament, però que al final el seu dia a dia és molt semblant amb el teu, i per tant t'entenen i te poden ajudar i saben quines situacions poden ajudar-te, de quina manera poden ajudar-te en determinades situacions. Fas amistats, has fet viatges, etc. Per tant, és important forçar-se, no?, en certa manera, i mantenir un contacte regular amb totes aquestes persones d'aquesta xarxa. Després, com ha dit en Josep Anton, una de les coses que s'espera dels lectors de català és que organitzen anualment activitats culturals. A partir de la pandèmia, aquestes activitats varen deixar de ser únicament presencials i també se va presentar una nova oportunitat que està molt bé, que són les activitats culturals en línia. Bé, en Josep Anton ja ha mostrat alguns exemples, alguns pòsters, ja ho puc veure una mica que fan, però a tall d'exemple, a Liverpool han fet des de tallers i concerts amb grups i cantautors dels països catalans, han fet simposis, per exemple, el 2018 varen convidar en Pep Guardiola a fer un simposi sobre cultura i esport, que va ser un èxit. Han fet cinefòrums juntament amb altres universitats, amb la participació de directors, productors i actors ben reconeguts. Han fet viatges culturals a Mallorca i commemoracions, per exemple, fa 2 o 3 anys varen commemorar Sant Joan Triadú, allà a Liverpool, que ell havia estat professor de català a Liverpool. I tot això amb la col·laboració i els finançaments de tant de la universitat com de l'Institut Ramon Llull o fins i tot d'altres institucions. Bé, quines oportunitats he tingut durant l'experiència de lector, no? Que n'he tret d'aquesta experiència? Bé, he tret moltíssimes coses que podria estar xerrant durant una hora, però intentaré resumir tant a nivell professional com personal, no? A nivell professional, l'oportunitat d'assistir a cursos de formació, de cursar un postgrau, per exemple,
També algunes universitats d'aquesta convocatòria ofereixen accés a màsters o estudis de doctorat, assistència a conferències i jornades i, conseqüentment, aprendre molt, no?, de metodologies i d'altres coses, afiliacions professionals, que pot ser una cosa molt útil pel currículum, no? Projectes de recerca amb o sense finançament, intercanvis docents amb altres països. Per exemple, crec que era el 2019, vaig fer un intercanvi docent a través del programa Erasmus a la Universitat de Tolosa, a França. Per tant, també és una oportunitat molt bona i molt, molt enriquidora. Participació com a docent a les estades lingüístiques de les Illes Balears, que abans comentava en Josep Anton, també. I bé, i també, al final, fer xarxa més enllà de la xarxa Llull, no? Vull dir que a través de totes aquestes oportunitats entres en contacte amb molta gent que bé, i pots dur a terme uns contactes que poden ser útils el dia de demà, també. A nivell personal, també t'endús moltes amistats, t'endús un coneixement profund d'una nova cultura, t'endús una llengua estrangera ben consolidat, un domini d'una llengua estrangera ben consolidat, quantitat de viatges i, sobretot, molt d'autoconeixement, també, no? També és com un procés de coneixement personal molt, molt interessant, això. I, finalment, una mica després de tota aquesta experiència, jo ara que he acabat, ara fa mig any, una mica més de mig any, que passa, no?, després de tot això, bé, com a preparació ja molt, molt prèvia, perquè encara ni tan sols heu estat seleccionats encara, però coses a tenir en compte. Va estar preparat una mica per allò que diuen el xoc cultural invers, no? Readaptació a la pròpia cultura, depenent dels temps que passes a fora, després això pot significar un repte. M'enduc també una experiència molt valuosa en el currículum, una experiència molt valuosa que realment se valora a l'hora de tornar. Es pot continuar fent feina com a l'àmbit del català com a llengua estrangera, no? Jo, per exemple, aquest primer semestre d'aquest curs he estat fent cursos de català estudiant Erasmus aquí a la Universitat de les Illes Balears. Se pot continuar fent feina en qüestions d'acollida lingüística i de mobilitat internacional, no? Per això aquella experiència de year abroad que vos comentava abans també, vull dir que també la valoren en el currículum. Ara mateix estic fent feina amb la Comissió de Política Lingüística de la Universitat de les Illes Balears i fem feina en qüestions d'acollida lingüística, i és una cosa que bé, tenir aquesta experiència en el currículum m'ha ajudat a poder tenir aquesta oportunitat. O també altres docències universitàries, no? Bé, de qualsevol tipus. Per tant, heu de pensar també si allò que voleu fer és una cosa d'aquest estil o si allò que voleu fer en tornar pot ser començar uns estudis de doctorat, no? Perquè al final tota una experiència d'uns anys en una universitat també vos poden donar, vos poden servir, vos pot servir per fer aquest pont. I en resum, abans de contestar les vostres preguntes, vos vull realment animar a que participeu, que vos estudieu bé les places que hi ha, perquè realment val molt la pena. Doncs moltíssimes gràcies, Joan, per compartir-nos amb tant de detall tota la teva experiència. Passarem a... donarem el torn de paraula a Josep Anton, que em sembla que volia afegir-hi alguna cosa. Gràcies, Cesc. No, simplement volia agrair al Joan la seva magnífica presentació, tan detallada i amb tanta implicació personal pel que fa a l'experiència de ser professor a l'exterior i els avantatges que ha tingut això en el seu recorregut professional. Jo volia reforçar algun dels punts que ha explicat en Joan. Ell, al principi de la seva exposició, deia que la primera vegada que s'havia presentat la convocatòria no el van seleccionar, però que hi va insistir. Això és molt important. Penseu que és un procediment de selecció bastant exigent, però presentar-vos-hi també us dona l'experiència de saber com és.
Per tant, jo realment us animaria a presentar-vos-hi independentment de si creieu que teniu opcions o no. Feu-ho. Una cosa molt important és que el procediment de selecció té dues fases. Hi ha una primera fase en què l'equip de l'Institut Ramon Llull entrevista a les persones candidates i de totes aquestes persones n'escollim les que considerem que tenen més opcions i presentem a cada universitat entre dues i quatre persones. Però clar, per cada plaça a cada universitat només ja es pot escollir una sola persona. Per tant, si presentem quatre persones, tres es quedaran sense plaça. Però el que hem de tenir present és que si passeu a la segona fase és perquè teniu opcions. No presentem persones a les universitats si nosaltres no creiem que tenen opcions. En conseqüència, si heu passat a la segona fase i no us han seleccionat, de debò, no us desanimeu i insistiu. Torneu-vos-hi a presentar. Una altra cosa que també jo crec que val la pena sapigueu és que vosaltres, a l'hora de complimentar la sol·licitud, dieu a quines dues universitats voleu anar. Però nosaltres, durant la fase d'entrevistes, sempre preguntem si estaríeu oberts a altres possibilitats, altres opcions. Hi ha persones que no, que volen anar a Itàlia o volen anar a Hongria i volen només aquestes opcions. Però si esteu oberts a altres opcions, digueu, perquè de vegades ens trobem que per una universitat en concret ens falten candidats i és possible que us fem la proposta. Per últim, el Joan també parlava de les dificultats. Creiem que és important fer aquest plantejament perquè no volem enganyar ningú. Estem parlant d'anar a un país diferent, treballar en un sistema universitari diferent, amb una cultura diferent, un llenguatge diferent, sense estar amb l'entorn social i d'amics habitual. Tot això comporta unes dificultats. Però les dificultats fan créixer. Fan créixer personalment i fan créixer professionalment. I, d'altra banda, no esteu sols. Hi ha la resta del professorat, si estem sobretot en un país amb diverses universitats on s'ensenya català, però també la resta de la xarxa, i és molt fàcil estar en contacte amb la resta del professorat, i després hi som nosaltres, que des de Barcelona sempre estem en disposició per ajudar. I només volia reforçar aquests dos punts. Jo crec que ja podem passar a les preguntes, Cesc. Moltes gràcies, Josep Anton. Sí, tothom em veu, eh? Algunes de les preguntes ja les hem anat responent. Ara mateix sembla que no puc accedir a les preguntes i no us les puc llançar en pantalla, però si voleu fem un repàs de les que heu anat preguntant i així les més rellevants i les responem en directe. De moment m'ha semblat que no n'hi havia cap d'específica per en Joan, llavors passem a les preguntes més tècniques. Hi havia una pregunta de les que han quedat per respondre encara sobre en quin estat es resoldrà la convocatòria. Que us volia copiar, però us ho dic per aquí. El termini de la resolució és de 4 mesos des de la data d'acabament del termini. Llavors, no hi ha una data fixada, perquè depèn també molt del procés de selecció, pot allargar-se més o menys, però a partir del 16 d'abril, que és quan es tanca la convocatòria, el termini són uns 4 mesos màxim. Entesos? Això en relació amb aquesta pregunta d'en Daniel, que ens seguia fa una estona que havia quedat per respondre, pel que fa, perdona, d'en Pau, diria. Llavors, la pregunta que ens seguia en Daniel, el títol de grau en traducció i interpretació en itinerari català o el títol de postgrau en correcció i assessorament lingüístic són equivalents del C2. Això
ho hauríeu de demanar, és a dir, si teniu dubtes sobre l'equivalència de la vostra titulació pel que fa al certificat, per saber si reconeix com a certificat de català, això ho heu de demanar a la gestió acadèmica de la universitat a la qual vau cursar els estudis. Sí que en el cas de filologia catalana això està reconegut, nosaltres ho reconeixem automàticament. En el cas de traducció, fa falta que hagueu cursat un mínim de crèdits de català per poder certificar que teniu un C2. Però sense el certificat que us hauria d'expedir la vostra universitat des de gestió acadèmica, nosaltres no podem fer constar senzillament la titulació com a vàlida. És a dir, heu d'acompanyar amb el vostre certificat amb el grau o la llicenciatura el certificat extra que us facin des de gestió acadèmica. Una altra pregunta que ens feia un altre usuari que es diu l'Aneguet Lleig, diu si ara estudio Filologia Catalana a la Universitat de Perpinyà, també cal tenir el certificat de nivell superior. Cal, o bé, com us dèiem, cal tenir una titulació finalitzada que us permeti de certificar que disposeu ja d'aquell nivell. Si vosaltres esteu, hi havia una pregunta més abans que també ja hem respost, algú que ens deia, si jo estic cursant el certificat de nivell superior, el C2, no tindré el resultat fins al setembre. Sense el resultat, malauradament, quedaríeu exclosos de la convocatòria. És a dir, heu de poder-ho certificar en el moment en què us presenteu i sí que hi ha un període d'esmenes per poder demanar la documentació. És a dir, si és una qüestió de dies, potser us podeu salvar, però en principi tota la documentació ha de ser vigent en el moment de presentar la vostra candidatura. Llavors, torno a tenir accés a les preguntes. Cesc, sí, digues. Sobre aquesta qüestió última, penseu també que nosaltres normalment tenim dues convocatòries de selecció de professorat, una ara, però en fem una altra cap al novembre. Normalment amb menys universitats, però en fem una altra cap al novembre. De manera que sí, també podries optar aquesta altra convocatòria. Llavors, llanço una altra pregunta que, si vols, pots respondre tu també, Josep Anton, que ens fan Daniel. Ara sembla que sí que puc... no sé si veieu la pregunta en pantalla. D'en Daniel, que ens diu, és realista... perfecte, és realista plantejar-se presentar la sol·licitud si no hem treballat mai com a professors, sinó com a traductors i correctors? Quan tu vulguis, Josep Anton, si... Jo crec que més que tenir l'experiència professional com a professor, el que necessita és la formació metodològica per la didàctica del català. Llavors, realista, jo t'animaria a provar-ho. Perfecte. Endavant. Moltes gràcies, Josep Anton. Hi ha una altra pregunta que ens fa en Pau, que pregunta si entrem en el grup seleccionat per a una universitat però finalment no som escollits, podem optar per a una altra universitat? Com deia abans, en la primera fase d'entrevistes sempre preguntem si esteu oberts a altres opcions. Llavors, és possible que si heu estat a la segona fase per a una universitat i no heu estat el candidat o candidata seleccionat, és possible que us fem la proposta d'alguna altra universitat. Funcionaria d'aquesta manera. Moltes gràcies, Josep Anton. Hi ha una altra pregunta que ens fa la Laia Casas sobre la mitjana d'hores de treball a la setmana dedicades a classe i la resta de tasques que ens poden demanar. Això és una pregunta molt específica que pot variar molt en funció de cada universitat. Llavors, es fa de difícil resposta. Els perfils, hi havia més endavant, quan parlàvem amb Josep Anton, ens havíeu fet diverses preguntes sobre també molt concretes, molt específiques de cada plaça. Tot i que, si bé no hi és tot, els perfils del professorat que publicàvem de convocatòria, més amunt us hem deixat l'enllaç,
Sí que hi ha molta més informació, és bastant detallat i allà es detalla quines són les assignatures concretes que us tocaria d'impartir al curs que us incorporéssiu en cas que fóssiu les persones seleccionades i de, si són assignatures de llengua, de literatura, de lingüística. Per tant, això crec que us ajudarà a fer-vos una idea bastant completa d'això que ens demanaves i, a més, també s'especifica si hi ha altres tasques, a més de la docència estricta. Per tant, realment, tota la informació que nosaltres us puguem donar és la que es publica a la convocatòria, a l'apartat de perfils. En els perfils normalment també inclouen el nombre d'hores d'impartició de la docència, per tant, val la pena que us ho mireu. I aprofitem que estem parlant d'universitats concretes, jo també us animaria a preparar-vos bé les entrevistes i mirar-vos bé les webs de les universitats, mirar-vos quin professorat hi ha en aquestes universitats, què s'hi ensenya, quines línies d'investigació té el professorat del departament. Mireu-vos tot això, val la pena, perquè anireu molt millor informats a l'hora d'entrar a les fases d'entrevistes. Gràcies, Josep Anton. Una altra pregunta que ens feia l'Aina ara fa un moment. Diu, aquesta segona convocatòria que havies dit tu, Josep Anton, que es fa cap al novembre, desembre, és per a curs 2025-2026? Sí, efectivament. Les convocatòries per a curs 24-25, aquesta que està en curs és la segona, l'altra ja es va fer justament doncs, al novembre del 2023 i, per tant, la propera que hi hagi, si no us presentéssiu en aquesta, seria per incorporar-vos de cara al 2025-2026. Sí, endavant, Josep Anton. Sí, anava a dir que un dels motius per que hi hagi tot aquest temps és que hi ha països on s'ha de gestionar el visat i en alguns casos la gestió del visat porta molt de temps. Per tant, pel que fan alguns països, intentem avançar també el moment de la selecció precisament per aquest motiu. I afegiria també, Josep Anton, que en alguns casos algunes universitats no funcionen per curs acadèmic bienal, és a dir, no és 24-25, sinó que funcionen per any natural i com és el cas d'una de les universitats que surt a convocatòria aquesta vegada, que és la Universitat de São Paulo. I com haureu vist, totes les altres universitats estan agrupades sota un mateix bloc, que és 24, per incorporar-se per al curs 24-25, menys en el cas de São Paulo, que la incorporació és per al curs 2025. Correcte. També seguim amb la següent pregunta que ens fa la Lídia sobre, diu, si el contracte s'especifica que és del 40-50% de dedicació, vosaltres doneu alguna ajuda per poder viure allà o hauríem de buscar una altra feina? Si no és que s'especifica el perfil de la plaça, que en alguns casos pot haver-hi algun tipus d'ajuda complementària per part de les universitats mateixes, nosaltres no donem cap ajuda complementària. Per tant, és molt important que sigueu conscients que si opteu per una plaça d'una dedicació del 40%, la retribució que percebreu serà corresponent a aquest 40%. De totes maneres, la retribució que s'especifica a la descripció es correspon a aquest percentatge. És a dir, no, la retribució que especifiquem no és del 100% de la plaça, sinó d'aquest 40%. Hi ha alguns casos en què, si mireu els perfils, es diu que la retribució és d'una quantitat X i després diu que hi ha una ajuda complementària. En aquests casos és perquè a les universitats del país en qüestió els salaris que rep el professorat universitari en general és aquell, però és una quantitat relativament petita i és per aquest motiu que el Sr. Rampolloi crea aquests ajuts complementaris. Però també penseu que en algunes universitats, en alguns països, un contacte al 100% són moltíssimes més hores de les que faria un professor de llengua, certament de llengua catalana. I és per això que s'ofereixen aquests contactes potser al 50%. Però serien contactes que tindria també molts altres lectors de llengües, no només el català. Gràcies, Josep Anton. Passo a la següent pregunta que ens fa la
Gemma Martínez, diu, ens demana si la docència de català i llengües estrangeres en un institut de secundària també es valora com a experiència docent o únicament la docència del català com a llengua estrangera. La resposta és que sí que es valora, sí que es valora l'experiència secundària. I, de fet, moltes persones que estan actualment exercint la docència d'estudis catalans a l'exterior provenen del món de la secundària. I, efectivament, és una experiència docent molt rellevant en aquest cas. És veritat que no és docència de català com a llengua estrangera, però és experiència docent que us servirà molt. Perfecte. I passem a la següent pregunta que ens feia en Manel també fa un moment. Diu, sol ser compatible cursar un màster a la universitat de destinació amb la tasca docent? Crec que la resposta en aquest cas és també torna a variar molt en funció de quina sigui la plaça que acabeu ocupant. Hi ha alguns casos en què, és a dir, si la càrrega docent és molt elevada, potser vosaltres mateixos ja veuríeu que no tindríeu prou disponibilitat per cursar un màster. També és important que sapigueu que en alguns casos el fet d'accedir a la docència en aquella universitat us permet de cursar un màster sense cost. Això també s'especifica als perfils. Per tant, realment els perfils de les places hi trobareu bastantes de les respostes que ens aneu fent, com aneu veient. Però això, Josep Anton, completa-ho. Sí. D'entrada també hi ha la possibilitat de fer el màster de temps parcial, sempre i quan la càrrega docent ho permeti. I moltes d'aquestes preguntes, també és important que us les aneu anotant, perquè si arribeu a la segona fase d'entrevistes, que ja es fan amb la universitat, és important que les pugueu plantejar en aquell moment. Moltes gràcies, Josep Anton. Llavors, si heu fet alguna pregunta que no us hem respost, ara nosaltres farem un repàs de totes les preguntes que ens heu anat fent i intentarem deixar escrites al xat les coses que hem dit ara oralment. I, de totes maneres, si en els propers dies també us podeu tornar a escoltar la retransmissió allà on tingueu dubtes, sobretot l'apartat potser més de que presentava en Josep Anton, de qüestions més tècniques, si després de tornar-vos a escoltar això o en els propers dies us sorgissin dubtes, podeu deixar-nos un missatge a l'adreça infollengua@llull.cat i intentarem respondre-us el més ràpid possible. També hi ha una altra adreça al nostre web, a l'apartat de la convocatòria, que és Selecció Professorat. Potser alguns de vosaltres ja us heu posat en contacte amb nosaltres allà. Tant en un correu com a l'altre rebrem les vostres preguntes i us atendrem el més ràpid possible. I en cas que hi hagués qüestions que no us poguéssim resoldre o que fossin de difícil resposta per correu electrònic, evidentment també teniu el telèfon de l'Institut a disposició i us atendrem les preguntes. Dit tot això, no sé si Josep Anton o Joan voleu afegir alguna cosa o si hi ha algú que tingui una pregunta abans que tanquem la sessió, si la vol deixar pel xat ara i la respondrem. Aprofiteu que teniu en Joan aquí, que de totes maneres, si també és important que sapigueu que si teniu preguntes específiques d'una plaça en concret que us interessa, les adreces dels professors d'aquestes universitats, els professors que hi ha ara a aquest curs, són públiques, les trobareu al web de l'Institut, ara us ho deixarem pel xat també, i si sou concisos en les preguntes que feu, en la mesura que pugui cada professor o professora, doncs atendran dubtes concrets que pugueu tenir. De totes maneres, també ens els podeu adreçar a nosaltres, com us dèiem. I veig que ens entra una pregunta sobre els requisits. Diu, els requisits són rígids o es poden flexibilitzar? Els requisits que es publiquen a les bases de la convocatòria són rígids. I, per tant, en això em temo que no podem ser flexibles i els requisits específics de cada plaça que estipulen les universitats mateixes, és a dir, vull dir, aquesta primera fase en què sou o no admesos en base a si compliu o no els requisits que estipula l'Institut Ramon Llull a les bases de la convocatòria, però, evidentment, també us heu de complir els requisits que estableix la universitat
Però vaja, no sé si vols afegir-hi res, Josep Anton, sobre aquest punt. Mira, els requisits són, per definició, requisits. Són necessaris per poder-s'hi presentar. Després hi ha els mèrits. Si creus que no tens encara els requisits, espera i presenta l'any vinent, assegura't que els compleixes i aprofita per preparar-te, tant en el sentit de, dels idiomes com en el sentit de la metodologia docent, etc. I és bo que hagis estat en aquesta sessió per conèixer com és la convocatòria, però si vols exercir la docència de català a l'exterior, si vols incorporar-te a la xarxa Llull, jo t'animaria a treballar per preparar-te i presentar-t'hi en el moment que tinguis els requisits, independentment de si consideres que tens opcions o no, perquè això ja ho decidim nosaltres. En qualsevol cas, jo realment us animaria a totes i a tots a presentar-vos en aquesta convocatòria. L'experiència s'ho val, és transformadora professionalment i personalment, en sortireu guanyant i contribuireu a la difusió internacional de la nostra llengua en entorns on els estudiants són realment molt bons i en traureu en general molt de profit. Per tant, realment us animo a presentar-vos-hi. Moltíssimes gràcies, Josep Anton. Hi ha una última pregunta abans de tancar la sessió i d'acomiadar-nos, que era de Daniel, que ens diu: tot el material didàctic que es faria servir per als cursos els hem de crear nosaltres o els facilita l'Institut Ramon Llull? La resposta, endavant, Josep Anton. La resposta és ni una cosa ni l'altra. En general, molt professorat utilitza ja llibres de text existents. També hi ha una disponibilitat de material existent que ha anat produint el professorat, però el que sí que haureu de fer són les unitats didàctiques. Això segur que ho haureu de fer. Però pel que fa a materials, com deia, hi ha molt material al mercat. Nosaltres fem recomanacions sobre els materials que us poden servir i després el professorat comparteix molt material didàctic que s'ha anat preparant. I en aquest sentit, estigueu tranquils perquè no us trobareu de cop i volta sense res per fer una classe, però també és molt bona experiència preparar els propis materials. Crec que pel que fa a això també és important que... potser seria important sentir què hi té a dir en Joan. Joan, no sé si vols afegir alguna cosa. Sí, en això que respecte a això dels materials, crec que sí que és important allò que deia abans d'estar en contacte amb la xarxa Llull, contacte actiu, no? Amb la xarxa Llull en el sentit de amb els altres professors. Perquè realment durant tots aquests anys han creat plataformes per compartir el propi material que nosaltres hem anat creant i ens podem beneficiar els uns als altres del material que anem creant d'autoria pròpia, diguem, però que sí que ja existeixen aquestes plataformes de compartir material, compartir unitats didàctiques, activitats que poden funcionar, idees per a activitats culturals que després adaptam a les nostres pròpies necessitats. Així que sí. I a part d'això, l'Institut Ramon Llull, no sé si enguany encara ho feix, però en altres anys sí que ens han donat també llicències per utilitzar els recursos de l'Apunt, de l'Abadia de Montserrat. No sé si això encara continua vigent o no, però que també és un faciliten l'accés gratuït per professorat a aquests recursos que a dia d'avui també són, diguem, els més estesos, els que més s'utilitzen, i això també és una cosa molt, molt profitosa. Vull dir que de materials també hi ha molta cosa i també hi ha recursos disponibles online que també poden ser de molta utilitat, que cada vegada n'hi ha més i que abans potser no n'hi havia tants. I sobre aquesta qüestió dels recursos, dues qüestions.
Una té a veure amb les jornades internacionals per a professorat de català que organitzem cada any al mes de juliol i a les quals assisteix també el conjunt de professorat que hem seleccionat aquell mateix estiu. Per tant, aquells de vosaltres que hàgiu estat, que us presenteu a la convocatòria i hàgiu estat seleccionat, esperarem de vosaltres que assistiu a aquestes jornades, que, com deia al principi, es faran a Castelló aquest any, a la Universitat Jaume I. I en aquestes jornades es parla molt de, també dels recursos didàctics dels materials. Per tant, hi hauria molta conversa i molta compartició d'idees al voltant dels materials. L'altre punt que volia fer en aquest respecte és que ara ja fa uns anys un conjunt de professors i exprofessors de la xarxa Llull van promoure la creació de la Societat d'Ensenyament i Recerca del Català com a Llengua Estrangera, CERCLE. I CERCLE és una associació molt activa que, com deia, promou la recerca i el treball sobre la didàctica de la llengua. I una de les activitats, no, una de les eines que ha promogut l'associació és una didacteca, en la qual el professorat, tant sigui de l'exterior com aquí, el Departament d'Educació, el Consorci, etc., poden compartir materials per a l'ensenyament del català com a llengua estrangera. I vosaltres, si us feu socis d'aquesta societat, també podríeu tenir accés a tot aquest material. Doncs arribats aquí, tornem a donar les gràcies a tothom per haver aguantat tota aquesta estona, una hora i mitja al final, entre els primers 15 minuts de problemes tècnics i l'hora i quart que ens hem allargat nosaltres. Esperem que us hagi estat útil i que us animeu a presentar-vos, efectivament. Recordeu que podeu adreçar-nos tots els dubtes que tingueu a infollengua@llull.cat i endavant. Moltes gràcies i que acabeu de passar una bona tarda. Gràcies, Joan. Gràcies, Josep Anton. Gràcies a vosaltres per haver assistit. Gràcies, Joan. Gràcies, Cesc. Gràcies a vosaltres per haver-me convidat.